Molt bona nit. Anem a començar en una granaïna, que és de les comarques de l'interior, de la Vall d'Albaida i de la Costera, i és una cançó que vaig gravar quan tenia 12 o 13 anys, una de les primeres cançons. Recordem el tio Paleró, recordem el tio Paleró, cantamos la granaïna, la que es ballava en la plaça, i la festa es feia aixina. I la festa es feia aixina. Botifarra jo crec que és un instrument antic que havíem deixat de saber utilitzar i que un dia ha començat a sonar de nou en el segle XXI. Quan anava a alguns dels seus informants per allà per la comarca de la Costera a dir-los canteu-nos les cançons, diu, però això per què ho vol? Per què ho voleu que vos cantem? Sorprenient de que un xicot de Xàtiva, de la capital, s'interessara per aquestes cançonetes que ells consideraven que això era una antigualla que no tenia cap valor. En absolut, no s'apreciava en absolut, perquè no s'havia ensenyat a apreciar-ho per una banda i perquè la cadena de transmissió i la funcionalitat que tenia allò s'havia ensorrat de colp. Cançons i tonades que havien desaparegut perquè la gent que les cantava havia desaparegut, ha aconseguit que no s'extingisquen del tot. Botifarra és una fonoteca que camina i que va cantant per els pobles. Jo sóc Pere Jimeno Botifarra, fill de Botifarra, net de Botifarra i besnet de Botifarra. I bueno, vinc d'una família de llauradors, els meus abuelos, els meus pares, tota la vida pues, això s'han dedicat a l'horta i la veritat és que ho dic moltíssimes vegades, estic una miqueta frustrat i m'agradaria haver sigut llaurador, que cal dir que avui no es pot viure d'això. Sí, les meues abueles cantaven i jo és que pues, vaig tindre la santa sort de que em vaig criar en les meues abueles. La mare de ma mare, ma abuela Otília, era del poble de Benigani, la Vall d'Albaida, i era una dona molt, molt cantadora. Em pillava també molt menut, no? Jo pues, tindria 7 o 8 anys, i potser no li donava què te podria dir, el valor al que cantaven. Lo que passa que diuen que la punxa quan naix ja punxa. Entonces, a mi em va vindre la volar pues, després, en els anys 75, quan es va morir el dictador, que va ser quan van començar a cantar-se les albaes en la ciutat de Xàtiva. Jo soc de l'any 60, tenia 15 anys, i bueno, ja mos deixaven cantar en valencià. I en aquell entonces me'n recorde que cantaven el tio Pepe Garrutxa, el tio Chiquillo, el tio Cistella, Maruja. Jo de quan en quan me'n soltava alguna i d'ahir va començar tota la història meva de la cançó. Ja mos han pujat el vin, ja si tenen guassa, ja han pujat l'oli i l'arròs, ja el de l'alquiler de casa, ja la que vindrà al casero no li podem pagar el mes, l'agarraren de les cames, l'agarraren de les cames i va al carrer. Els referents que tenia en aquell entonces, el tall. A mi m'encantava el tall. L'any 75, quan comencem en el tall, pues, el que és el panorama de la música tradicional, així al País Valencià, pues, és un poquet com un paisatge en ruïnes. Quedaven molt poques dolçainers, quedaven els grups de coros i danzas del Movimiento de Educación y Descanso, i després quedava, això sí, tot el que és la cadena tradicional. El cant és una manifestació necessària de l'ésser humà. En l'època primitiva es cantava per molts motius, es cantava perquè
perquè vingués la pluja, perquè la collita fos més bona aquell any. Hi ha una sèrie de manifestacions en el camp tradicional, com per exemple els cants de batre, que és per aportar un bon ritme en el treball, a l'hora de segar, a l'hora de plantar. La poputa en la muntanya, la poputa en la muntanya, la poputa en la muntanya. Ale, canta i viu la veritat. I se tordillo, mi xigoro. Cantaven les dones igual que els homes en el batre. Després, les dones a casa d'emblanquinar, de plegar olives, de dormir, les cançons de bressol, de que dormien els xiquets. O les cançons a rier, quan anaven en el carro. Al convertir-se el carro en un tractor o en un camió, ja no podien cantar. El soroll del camió i del tractor. Allà en la fabriqueta, allà on treballe jo, hi ha una xiqueta que valga de Dios. Ella és molt guapeta i se ho pensa ser, ni guanya pa polvos ni pa colorets. Quin és l'origen històric de la música tradicional valenciana? Jo crec que tenim tres branques d'un arbre fonamental, o d'un arbre unitari. La tradició europea, els romanços, fins i tot les estructures de cançó, la tradició andalusí i restes, una branqueta més d'allò, de música modal, de música que ens ve creuada de tot el Mediterrani. I me'n recorde que cantant en la feina m'agradava molt cantar. I n'hi ha un senyor que li diuen Pepe Verdú, que me sentia cantar. I un dia diu, Pep, diu, jo conec a un xic que li diuen Vicent Jaffer, que toca la bandúrria i va en un grup de danses, no? Tal, això. I a ell li agradaria sentir-te. Tota aquella gent vaig tenir la santa sort de que anaven per als pobles de la meva comarca a investigar. I això era Sarau, exactament. Se n'anem al poble de Barxeta i en l'any 80-81 vas conèixer a una de les persones més grans en la cultura popular. Parla de la comarca de la Costera. La tia Emilieta Seguí. Em va ensenyar la malaguenya de Barxeta. Mira si he corregut res. Mira si he corregut res. Que he estat en Alfarrasers, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, en el Palomar i a ser. Te'n recordes, Pep, quan vas vindre a Sarau per primera volta? Que me'n recorde, Primer prou més jove i després prou més... Més primet, no? Més primet. Tenies una cara així esllenguida, però vaja, la gràcia la tenies ja en aquell moment. Però molt més vergonyós. Sí, la veritat és que sí. Aquell any que ens va parar la Guàrdia Civil en la rotonda a l'eixida de Xàtiva. Tipo el tio Blanco. I com anàvem en la indumentària tradicional, jo que era el que conduïa el cotxe, i a veure vestit d'aquella manera, diu, oiga, usted es el picador de la corrida. I jo dic, toca picador. Sí que me'n recordo jo, allò va estar molt graciós. I lo més xulo era quan anàvem a Suelos, en un casset de xitxa i nabo, com que diu que paixia un caixó de taronja. Tu saps el que me ve moltes vegades a mi al cap també, que no haver-nos fet fotos en ells. És de veure, és que però és que en anàvem... aquell entonces no teníem... No teníem idea, ni pensaven que tenia això tanta transcendència. Exactament, exacte. I mira per a on, com ha vingut a parar tot això.
van ser moments de la nostra joventut molt bonicos, de veres. Jo tinc molt bon record, la veritat. A mi el que més m'impressiona de Botifarra és com un xiquet de 16 anys, amb totes les inquietuds diferents que pot tenir un xiquet de 16 anys, decideix començar a gravar als iaios les cançons que canten els iaios, no? I començar a aprendre-les. Biliues, tu fornera i ta mare carnissera i... Carnissers i formatge. L'abuelo feia formatge. Ah, fem formatge també? Mira. Mare de Déu. Ui, com ella no n'hi havia ningú. Va ensenyar coses, va ensenyar cançons i per apreciar a la gent. Jo és que en aquell entonces, que jo era un xavalet, venia de bulto i venien ells. Se sentia molt bé, no?, de veure que nosaltres anàvem. Li feu cas. Que li feien cas. Portava el davantal, llevava el davantal, s'ajocava allí i en seguida cantava. Quan començava a cantar els romanços de Santa Genoveva, la Siciliadora. I clar, i eren llarguíssims. I què passa? Que cada volta que veníem ella ens les cantava com si fos el primer dia. Saps qui la recorda també? Vicent Torrent. Vicent Torrent va haver una temporada en els anys 80 també que van fer una recopilació de moltes cançons i va arribar a conèixer això. I moltes vegades m'ho diu, si la tia Mileta alçarà el cap i... Oi, això què és? Què heu posat a la cançó quan va rebrem? No, és que això com fan un banc, antes posen la música sempre teua i després diuen el que significa això, el mando. No som res. Que fort. És que ho haig fet aposta, no? El club d'atletisme La Marea de Futbol vol informar que degut a la... Jo comenci l'any 84 una proposta que vaig fer a la Conselleria de Cultura de fer un treball de recopilació de música tradicional per mig de les escoles. I en tots aquests materials anàvem editant discos. Realment no n'hi havia una coordinació, tot eren iniciatives privades, no? Iniciatives de gent que més o menys preparada, que tenia afició. Fins fa 4 dies jo crec que no ens havíem adonat a nivell col·lectiu de la potencialitat de la música de transmissió oral. És que sabia la història de tots els sants, però esta de no sé quantos. Això era per veure-ho. Lo intel·ligent que era. Era un pou de sabidoria. Jo sempre ho dic, era molt gran, de veres. Era molt gran. Les coples de quintos, i quan mos cantava les coples picantetes, ja veus una persona que molt devota de l'església però sempre tenia, vos ensenya esta, igual com a tu que t'entranya, a mi que m'hagi te recordes, les de quintos, però ella mos marmolava. Cantaven a tu que t'ha entrat i a mi que m'ha eixit. En esta setmana un novio ben ric. Però hi ha 3 dient a tu que t'ha entrat i a mi que m'ha eixit. Una botifarra per baix del melic. Diu, però això no la digueu, Això no la canteu. La maldat que portaven damunt, però això és la que van posar. I el novio ben ric ja es va quedar fora. Després hi ha un xic i diu, saps que vaig veure l'altra nit a botifarra? Era el que va cantar i després va treure la foto de ta mare i després que la vol més que els fills. I vaig contestar un xic i li fa més cas que els fills. Lluís, vaig a posar-te els auriculars i m'agradaria que escoltares el Salvaré. Una sorpresa. Mira si ha corregut terres que ha estat en els barratí i en el Zaneta i el Baida i en el Zaneta i el Baida i en el Palomar i el Sí i en el Zaneta i el Baida i en el Palomar i el Sí Anna Tella i Navarrés Volva i Vicor Piboquella la Granja Rogla i Vallès la Granja Rogla i Vallès la Bar d'Alberic i Antella.
cistella de ros o la sega, les gallines es caguen en ella, el que vulga menjar coques fines, que les unte primer en sagir. Això, quan ho cantàveu, això? Quan ho cantàveu? Quan eren xiquets. Quan éreu Sí, xiquetes? però no teníem Igual que la una- sambomba. Però la sambomba sempre la La cantàvem. sambomba, quina sambomba? Ixa, Quina? La sambomba Això no la conec jo. A veure. de Tonet no volia anar a escola i son pare anava darrere a casar-lo en una corda. Ximpum, ximpum, la sambomba. Això no la coneixia jo. M'agradaria que moltes vegades vegera la gent com es riu dels succeïts, no? que conta, com per exemple el del tio Agustino, però el que la gent es riu molt és quan conté lo de Rosa, que se'n va anar a posar-se en amo, que diem abans, al poble de Carcaixent. Imagineu-se posar-se en amo, senyor, Santo Cristo de Llidoner. L'amo de la casa era de Carcaixent i parlava en valencià, però la senyoreta era de Madrid i hablava en castellano. I ella, pues, claro, de la llosa i poc d'això. I arriba allí, al primer d'estar, Li diu la senyoreta a Rosa: sube arriba y baja el Salvador que vamos a dar de comer a las gallinas. t'arrimes. Però Rosa, per ser obedient, la dona s'empuja dalt a l'andana, el Salvador no hi sabia ningú, però no sabia el que era, que collons havia de ser. Volta amunt, volta Salvador avall, no hi sabia ningú. i el Salvador, i què és? I el Salvador, i el Salvador, i el Salvador. Però ella li feia vergonya preguntar-li-ho. I la senyoreta, Rosa, ja voy, senyoreta. I quan ja se n'ha baixa cap avall, més avorrida que una serp en un forat, arriba a l'habitació del senyoret i justament al capçal del llit estava el Santo Cristo allí penjat. El Salvador diu, per això és, perquè el meu poble és el Santo Cristo, és el Salvador. Este era el Salvador, este ho paga. Despenja el Santo Cristo. I Rosa, ella entre ella, diu, veges, per donar menjar a les gallines, Pa què vol el Santo pa què Cristo? vol el Santo Cristo? I se'n va pagar baix. Imagineu-se la senyoreta la cara que va fer. Rosa, ¿dónde vas con el Cristo? I diu, Nuestro Señor, vamos a darle comida a las gallinas. Diu, perdona que diga, és el patró de la llosa. Així és que era el Salvador. a dar de comer a les gallines, diu, però a les gallines, diu, això dia jo, que veges que per donar menjar a les gallines al meu poble no et posen el Santo Cristo. Pregunta, a voltes no sé, a voltes li dic, Pepe, tu que eres millor cantaor o millor comunicador? Pepica, volia preguntar-li en lo del tema del velatori. En aquella època morien molts xiquets xicotets. Ai, s'ha mort un albaet. Això era un albaet. Xiquet de 4 anys enrere, normalment Sí, era... més arrere que abans. Exactament, més arrere, sí senyora, molt ben dit està això. Entonces fèiem el ball del velatori, l'albaet dient que era un angelet que anava al cel, entonces feien una festeta. Era cacau i tramús, la boteta del dia anava rodant i ballant. Perquè era una festa de que el xiquet se n'anava al cel. La mare i el pare estaven plorant, perquè, clar, es dolia, És no? un fill. És un fill, normal. Estem parlant de l'any 24, no? Em va dir que va ser Sí. a l'any 24, que segons vostè, o li explicava son pare, va ser l'últim velatori que es va ballar així al Sí. poble. Com ja estava molt mal Ja mirat. no se n'han fet més Ja així no se al n'ha fet poble. més de velatoris. Això m'han dit els antics. No era germana de son pare, era germana de sa De mare. ma mare. Cunyaeta, que anava pa cunyaeta de son Exacto. pare. I mon pare va ballar el ball del velatori i després es veu que se van unir, ma mare i ell, i van seguir Es van casar. la marxa. És la nostra cultura, no? Lo que s'ha Lo que s'ha sea. fet tota la vida. Així és que jo la vaig portant per tots els puestos. Ja ho sé. Estàs més propagant, tens més fama que la Charito. Y el velatori a l'alba. Y el velatori a l'alba. Xiquetes vol començar. Que està ja tot preparat. I podeu anar ballant el velatori a l'alba.
dolça i fina. Quan jo era jove, ballàvem molt bé totes. Unes més que altres, però totes ballàvem molt bé i els punts molt ben fets. Però ara ni fan punts ni fan comes. Leonor, ella era la que manava de totes, perquè quan cantava, ella tenia una veu molt bonica. La rosa més dolça i fina. La sensació de que es perd tot en els anys 80 és tremenda, perquè tu veus que el patrimoni musical està en la memòria de gent molt gran, molt major, perquè fins aleshores pràcticament no s'havia escarbat massa. Hi ha un canvi, una substitució de la música que té la gent en el cap a una altra. I les últimes generacions que tenien el cap més net d'aixes influències pues eren els güeros d'eixa època. Haver sigut millor abans, no? Així tot s'han recollit autèntiques perletes, molt tardanament i molt amb les llums d'urgència i tot warning, warning, que s'acaba, que es moren, que se'n van, però s'han pogut recollir i sobretot mostres sonores, no? Que són molt importants. La tia Leonor del poble del Genovès era una de les persones més grans per a ballar, per supòs perquè era una gran balladora, i per a les cançons de batre, l'U del tio Mariano, no sé, tota la valencianeta del poble del Genovès. La veritat és que va ser una gran persona. Al grup Sarau es va ensenyar moltíssimes coses en el tema de ballar i cantar, i bueno, pues, és una de les últimes ja que ja mos han anat. Són els meus fills, el meu Josep, que és el major, i la meva menuda, que és Míriam. Quan era menudeta li agradava cantar, però ara té 15 anys i pareix que no d'això. Pues supongo que per l'edat no, perquè és una edat que comences a tindre vergonya i... I antes no en tenies gens? No. Ah. L'admirador número 1, per dir-ho així, podria dir que sóc jo, perquè sempre ha estat molt a favor de tot el que ha fet mon pare, del trencament de cuernos que ha tingut per estar on està ara, i estic molt orgullós d'ella. Jo anava a moltes actuacions en ell, a millor ell estava en l'escenari, jo estava a un costadet o algo, i la gent em mirava perquè totes les cançons me les sabia, tot el que dia jo ho repetia, i la gent em dia de veres, ho saps tot, i jo, sí. Vas que te busque un novio ric, si pares, sí, que ya podria estar así. Quin pare que tinc, que ja sap el mal que jo tinc. Si no tinguera la muller que tinc, no puc haver pogut fer més de 4 coses, perquè és molt, molt sacrificat. Tots els fins de setmana tinguem el cul llogat. El vaig conèixer en l'any 82, en una nit al Baes, que ell i Lola estaven cantant en genovès i vam estar seguint-los tota la nit, i a partir d'ahir em vaig fer fan. Ell moltes vegades empalma potser una nit de cantar, no es gita i se'n va directament a la faena. Després de la faena dina i se'n torna a anar a donar de menjar als animals, que un ritme molt... Perquè jo a vegades li dic,
deixat algo perquè tot no... Però ell ho porta bé, ho porta bé. En esta carpeta tinc pues, una xicoteta part de tot el que he anat apuntant sobre, cal dir, esta vida, cançons de batre, dites populars, jotes, fandangos, seguidilles, endivinalles, no sé, així tinc una barbaritat. Hasta en trossos de cartó tinc així, és que m'agrada, tinc en una bandeja de pastissets, tinc també l'habanera Tita del Manell. Li agrada molt i com li agrada tant, doncs, ho fa molt a gust. Jo intento ajudar-li en el que puc també i... Així tinc, podria dir, el meu xicotet tresor, no? Estem parlant, potser així n'hi ha gravacions de l'any 80 i encara en tinc més, encara en tinc una altra caixa com esta i encara en tinc que buscar-ne més per dalt, per l'andana, que les tinc totes amagades de per allí. Com aprenia les cançons? Jo no sé de música, entonces, claro, ho tenia gravat en les cintes, venia a casa, m'ho agarrava en el radiocasset, no, uno molt més antic, no? I una darrere d'una altra, una darrere d'una altra, a banda de que m'agradava molt, no?, sentir-los cantar. En el carrer Santa Creu diuen que no hi ha costera. No n'hi pot. Si la sabeu pujar bé, des de la font, hasta l'era. Des de la font hasta l'era. En el carrer Santa Creu. Pues així, per exemple, tinc la cinta del tio Batiste, que tenia una manera de tratar a les persones que era molt humà, no? I jo, bueno, pues sempre quan veig una persona així, és que m'atraga, no? I, bueno, quan es va posar a cantar, va ser, i vaig gravar. En el carro anava a un poble que es diu La Toz. És un poble que està en Albacete i me recordo que ell anava en una galera, imagineu-se, pujant el port d'Almansa i diu que era un xiquet, tindria potser 8 o 9 anys, tenia el tio Batiste. Pujava a taronges i baixava carregat de feixes de blat o palla per als animals. Una vegada pujava dalt del carro ella es posava a cantar. La sot i la ferradura. En la bicicleta anava carregat d'alls al Real, a Montroi i a Catadau. Pues el tio Batiste s'arriaria 2 o 3 hores en la bicicleta carrejat. Era un gran llaurador, feia mistela i tots els anys, per les albaies del poble de la Llosa, anàvem a cantar-li. I tots els anys així mos cantava una copla i mos tirava la bota de mistela. El tio Batiste farà dos anys farà el tio Batiste que va faltar. Ja estava molt vellet. Doncs mira, és l'últim concert que es vaig portar als que quedaven. Vaig cantar el cant de batre, que en cantava ell, li van fer un arreglo molt xulo i bueno, va quedar un cant de batre preciós. Bueno, s'acaba el concert i me'l veig, però plorant, emocionat, i estava en el mocador a la mà torcant-se les llàgrimes. I vaig jugar a ell, estic emocionat, i vaig jugar a ell i li dic: "Si a Batiste li ha agradat", i es queda mirant-me i diu: "Això tan bonic ho encanta a nosaltres". Va ser molt emocionant. Tot el dia escoltant penes, es pone el sol a lo millor. Anem, que es fa tard, el meu amor que m'ha... Entonces venían pel poble, dia mon pare, que venien en un pianet o en un no sé cuánto, no sé què, i dient: Diego Montes, el famoso bandolero, no sé cuántos. I cantaven aquells. I mon pare agarrava les cançons dels tios i ixos que anaven per ahí
perquè tampoc tenia cap de casset ni cap de cosa. Jo sempre he cantat, sempre, quan feien una boda i anava a la boda, havia de cantar precís. Jo, pues, es va posar entonces la ràdio y yo, pues, en la radio que va a decir Pepe Blanco, pues yo cantaba per Pepe Blanco. La ràdio és el primer obstacle que es troba a la transmissió oral, perquè de sobte hi ha una eina d'entreteniment que no hi havia i que ocupa l'espai d'oci que abans ocupava pues, tota aquesta part de transmissió oral. Després la televisió, després el cinema i després la televisió encara ajuden moltíssim a trencar aquesta cadena. Però així el que passa és que tot això suma amb els 40 anys de franquisme que suposen una escletxa molt bèstia entre la tradició i la música moderna. Els països on no ha hagut aquesta escletxa, diguem, la música moderna d'una manera o d'altra dialoga amb la pròpia tradició. Però quan tu escoltes la música moderna que es fa així, no hi ha ningú rastre de la tradició valenciana. Quan Raimon comença a cantar, tu no detectes cap tradició. S'ha produït un forat total. Pues així teníem nosaltres l'era i teníem blat, tot això. Entonces el garbejàvem, portàvem el blat així i així el batíem. Ahí estava el llavador i ahí les dones el que els agradava era lo picaresc. I li diem, va, cantamos una d'ixes. I jo què sé, és que és un poquet picaresca. Jo si la vols te la cante, però és que és un poquet picaresca, perquè és que és això, ara, a veure si em ve al cap. I es clava en un gran perill, la que pixa i no seu torco, la que pixa i no seu torco. Es clava en un gran perill, perquè li podrà fer costro, perquè li podrà fer costro. Ai, tapar-se-li el clavill. Paixia que al cantar l'animal rodava més a gust. Per començar el batre, el principal era tindre l'animal nuet i posar-li la corda que era per a la batuda, l'home es posava al mig i ja començaven el procés de la batuda. N'hi ha un cant de batre que cantava el tio Batista Punxes que diu que la sot i la ferradura i la sot, que fa la palla menuda i els animals van al trot. Pues mon pare tenia molta costum de cantar-los esta. I una xica m'ho ha dit, i una xica m'ho ha dit, i una xica m'ho ha dit. Ai, que li pose la mà al ventre, bueno! I al punt de la mitjanit, arreca, me cague en la figuereta, bueno! Quan estiga de bon temple, quan estiga de bon temple, arre! Si hagueren sabut el que havia de vindre, pues jo, la veritat, m'haguera recollit algunes cançons més de mon pare i de ma mare, però, pues mira, cantar és per cantar. Senyera, ni paga ni nega, i un dia que va pagar, el riu se la van portar.
30 d'octubre del 1923 se'n va eixir el riu d'Albaida i així no sabien res, a plegar Manuel, tampoc sabien res, s'endú el molí de Ximó i els mulos de soldats. A plegar, senyora, tampoc sabien res, les dones assustades pujant-se pels graners. Santa Anna, patrona d'ací, si no mos empares anem a morir. Per favor, vingueu ací, que tinguem molta faena. Mos ha eixit el riu d'Albaida, mos han d'humillar, senyor. Bé, Pepito. Com està l'assunt? Bé? Bé, tu? Ui, doncs molt bé. Què fem? Què passa? Que el campanar està més alt que la plaça, mona nena. Mos coneguem Tants anys coneguem-nos. 30 i pico... 32 anys fa? Bueno, doncs té més que memòria que molt- un tici. Ha sigut la meva parella de cant de tota la vida, com aquell que diu. Mai han discutit ni perquè Pues no. si tu cantes esta ni jo cante l'altra. Lo que han dit De moment és de no. la rondalla, lo que tenien que cantar cada un i nosaltres sempre ho acceptàvem. Bueno, pues ja que... Inclús si algú me se travessava a mi una cançó, feia Pepe, canta-la tu, i ell la cantava. S'espolsava l'espart de l'ala, que diguem per així. Anem a veure La tia Maria, a veure suposo que estarà en casa i així... La tia Maria és d'ací del poble de la Torre d'en Lloris. Bueno, és una persona que li agrada molt el tema de les cants populars. Lola me la va presentar, Lola la va gravar també moltes vegades. Maria, mira, que ve Pepe a veure que te traguem avui. On està l'orgue? Son pare, quan es va fer major i el tenia a casa, vostè va ser quan es va començar a aprendre les cançons, perquè ell es posava a cantar en taula, veritat? A la una en punt volia el dinar. Que el pare, però si igual té, allà a les dues. El dinar és a la una. Els vells, la gent d'abans a la una, exactament. I si a la una no tenies, s'assentava en taula, ja es feia la musiqueta i tot, i es començava a cantar. Tocant damunt de la taula. Damunt la taula, arreglo la cançó, tocava i la cantava. I anava a cantar. I vostè anava... I jo estava pel guisaori per ahir, i el que sé és d'entonces, perquè d'haver-ho sabut, ell, mare de Déu... No s'haver pogut gravar, però claro... Mira, poesies, de quan va estar en la guerra. Debatre. De l'horto, de tot. Versailles, perquè s'ajuntaven a sopar davant del casino i armaven unes huelgues que quasi que res. I vostè d'això se'n recorda, de quan anaven a cantar la Versà? Me'n recordo que eren xiquetes i mos arrimàvem i cantàvem i anaven a fer l'oli a Llocnou, perquè teníem... A la Mar Serà. A la Mar Serà del tio Polit. Però li va entrar una cançó. El tio Polit, a l'amo de l'Almar Serà. Sí. I vostè se'n recorda? Sí, mira, li cantava la despedida el done, que me'n vaig a Barcelona, el Polit estava mal i li caïa la ploma. Això està molt xula. És que quan acabaven fent un esmorzar, en el una aquella de... I allí cantaven, no? I allí cantaven. I com bevien el traguet, els agradava el traguet, no? Pues allí cantaven. Maria, que la cançó ixa de Bressol que jo cante, que tu me vas ensenyar, tu me la cantaràs i jo te la cantaré, veuràs les diferències que jo li he posat un poquet, que la cante més apausaeta. Vaig a cantar-la com me la cantava ma abuela. Ai, la meua xica és l'ama del corral i del carrer, de la fulla de la parra, de la flor del taronger. I el meu xiquet és soneta, l'abuela la dormirà, el gitano en l'ollitet, hasta allà mitja vespre. Però està més bé quan la cantes tu, més bonica. Nosaltres li hem posat una altra cosa. Ui, clar.
La fórmula era molt simple, a lo millor parlàvem amb gent del poble, escolta, vostè per així no coneix a ningú, tal, i això, i en l'abuela Rosario la coneguérem així. Ens van dir, és que en Canals hi ha una senyora, 97 anys tenia l'abuela Rosario. Bona vesprà. Avant, Avant el carro. Com està? avant. Qui sóc? Passa, Però sí que l'ha conegut. passa, passa que em pensa que sí que sé qui eres. Sí, sí que sé qui eres. Com està? Sí que... Estic bé, eh? Com està la xica padrina? Això! Ai! Has estat en son punt. Ara, passa. Doña Rosario, quants anys té vostè? 91. Vostè sap que fa 30 anys veníem així, a sa casa, a entrevistar a sa mare, i tenia l'edat que tenia vostè? Sí, perquè ma mare va faltar quan tenia 98 anys. Per què li agradava cantar a sa mare? Per què li agradava cantar? Sí, per què? I jo em penso que això també ho va heretar, perquè m'abuelo, tinc entès, jo no el vaig conèixer, que també li agradaven les coses boniques, li agradava cantar. Li agradava cantar. Ma mare li agradava cantar i li agradava tocar la guitarra, que així a la porta fer el que antes diem versar, es reunien els amics, tocaven la guitarra i versaven. Parece ser que quan tenien reunions importants d'un amic que es posava a festejar o d'un amic es barallava la nòvia i aquests eren els temes que ells tenien per versar. Per versar. Entonces us dien al mig del carrer. Sí, i no ho estudiaven antes. No, clar que no, això eixia. Versos espontaneus. Exactament. Així a la nostra comarca tota la vida s'ha estilat lo del tema de la versar i s'acompanyaven en guitarra. La mare versava. Tu saps que ma mare va recibir premi de poesia. Ah, sí? O no ho sabies? No, doncs no. Claro, és que els meus pares, sense estudiar música, eren el que és músics natos. Jo també he sigut músic nato, però ha tingut la sort de poder estudiar. Exactament. Vostè, les cançons de sa mare no les ha tocades mai en el piano, veritat? No, és que no són cançons pianístiques. No és que no es poden tocar. En el piano es pot tocar tot. Vostè s'atreviria? Pues, què ho dius, per tocar-les ara? Que bona és. Fa molts dies que no toco el piano. Dic jo, però vostè s'atreviria? Què vols que toque? El 12 llu? S'atreviria? No sé, crec que no. Sí o no? Si vols que ho provem... És que el no ja el tinguem, no? De provar res costa. Fa molt de temps que no ha tocat. Pues s'atrevirem, a veure, Vale? Va, dona tu un poquet a veure. Tinc una gràcia molt bona, tinc una gràcia molt bona... Ara va fer una cosa. Diga. Tu el cantes i jo faig l'acompanyament. Claro que sí, és que té que ser així. Jo l'acompanyament no sé, però això té que fer-ho per fer. Això em penso que podré millor. Vale. Tinc una gràcia molt bona, tinc una gràcia molt bona, la que m'adona Sant Pere, quan veig a una xica guapa, me se'n van els ulls darrere. Una gràcia molt bona. Que bonico. Preciós. Doña Rosario, digues. Vull que escolti una cosa en els auriculars, a veure si li agrada. Detrás de una fresquillera me digueres que em volies. Desde entonces a quedar fan més dolces les fresquilles detrás de una fresquillera. Una gràcia molt bona,
tinc una gràcia molt bona que me va donar Sant Pere. Quan veig una xica guapa me se'n van els ulls de veure. Ai, que belleta era ma mare! Ai, que belleta era! Què? Està contentat? Per a ell la tradició és un ressort per al futur, no? És on tu te col·loques per a aprendre qui eres del teu passat per avançar, no? Ell no vol la cançó en un museu, la cançó és per a ballar, per a cantar als carrers, per a ser feliç i fer feliç a la gent del teu voltant. Així, el carrer Puig és de les primeres vegades en l'any 75 o 76 que vaig començar a cantar. La versà que es cantava així abans de guerra, això es va perdre. Bueno, a mi em va parlar de tu, te'n recordes de Pepe Verdú. Pepe Verdú. Home, claro. I el dia que et presentes en Lloc Nou i preguntes per mi, Vicent Xafer. Pues tu ara el que tens que fer és vindre, sentar-te, i sentir, me recordo que em diuen això, escoltar. Sentir, i quan ja tu vas cantant les per dins, quan cregues que ja te les saps, ho dius. Claro, perquè vaig estar almenys 7 o 8 mesos escoltant, i de quan en quan... Sí, jo sé que me recorde, i me dies, no estaràs tots els ous? Perquè érem així, i jo dic, no, és que m'agrada escoltar-ho. Va arribar un dia i em dic, Pepe, esta te la saps? Sí. Ara, anem a provar. I enregistra el primer disc en aquella època, que és el Baix i cançons de la Costera, que en aquells moments s'està produint un trencament amb els coros i danzas de la secció femenina. Així es veu que s'ha fet una recerca més fidel, que la música és realment viva, la que s'està traient, no és música d'un museu. I Pep és un dels que canta, joveníssim, perquè este disc és de l'any 85, però comença a destacar per aquest carisma i aquesta forma de col·locar la veu que és única en el seu cas. Pues nosaltres vam seguir un instint de tornar a utilitzar la manera de fer música dels nostres majors per a continuar fent música nova parlant de les nostres coses. I això els italians ho batejaven un poc com a riproposta. Botifarra el que fa és cantar les cançons que han arribat per tradició oral. Ple d'estima i des del cor. Ens retorna al nostre jo més primitiu, com si tornàrem a escoltar a la mare cantar-nos la cançó de Bressol, no? Forma part d'aquella essència nostra com a valencians. Cante a tots amb gratitud. Que escolteu amb entusiasme. Que escolteu amb entusiasme. T'entra un atac de dignitat, és un xute de dignitat. Dius, que content estic de ser valencià, mira tu que gràcia. Joves grans i els menuts, joves grans i els menuts. Sarau es va acabar en l'any 89 i vaig entrar en l'escola de danses de Xàtiva. I en l'escola de danses vaig estar 13 anys. Tota la carrera musical de Botifarra és com un esquema de la història de la música des de l'oralitat a la gravació mecànica. El seu amic Emili era el que és l'Emili Vera, el seu guitarronero, el seu compinxe. L'Emili és el que s'ho creia més a fons. Jo veia que Néstor te demanava col·laboració, Obrim Pas te demanava col·laboració, en l'escola de danses, col·laboració. Tot el món col·laborant en ells. I ja tenies que fer alguna cosa tu soles. Això estava clar. Com els artistes. Ell era el crac de la cantonada i era a pujar-ho a l'escenari. Si em posa a cantar cançons, és el 2006, és el moment que dispara el fenomen Botifarra. Té molt d'interès, per exemple, els arranjaments que fa Néstor Mont, que
dialoguen amb la tradició però des d'una perspectiva bastant moderna i diferent al tractament que havia tingut fins aleshores la música tradicional. Després, 3 anys després, trau T'encantaré més de 1000, que és una continuació de l'anterior disc, i li encarrega els arranjaments a Tobal Rentero. Quan trau este disc, Botifarra ja és un fenomen popular, ja és conegut a tot arreu, fa actuacions pràcticament quasi tots els dies, actua a tots els pobles del País Valencià, comença a eixir fora com a ambaixador de la cançó valenciana a tot arreu. Quan vinga un dia de festa, dir-li a la companya, ací està el meu mare. I a la sombra de les figueretes matem els pollastres i mos esmentem. I després l'última aposta que fa és juntar la seva rondalla en l'altre so característic de l'univers musical valencià, que és el de les bandes de música. L'estratègia que han seguit en este disc és enviar les partitures al poble on va actuar, la banda de música d'aquest poble se les prepara i toca amb botifarra. Per tant, les bandes de música, doncs, moltes quasi es mataven per poder fer aquest espectacle en botifarra. Ja que tindràs peus en terra, jo trobo que aquestes coses igual pugen que baixen. A les 7 del matí, m'alce, em pegue una llevar, em prenc el meu got de llet, com sempre, i me'n vaig a la feina. Entre a les 8. Jo sóc ferrer, encara no tenia 14 anys, ja estava treballant en aquesta feina. Me'n vaig arreglar reixes o me'n vaig arreglar invernals o desaigües per allí, per la ciutat, o me'n vaig a muntar entaulats, quan venen les festes, quan ve la fira, o quan venen les falles, o Nadal. És un artista molt especial, no? Perquè ell se munta els escenaris i després actua damunt. En el mercat, quan va fer una actuació en el mercat per fira, pues l'escenari del mercat el va muntar ell. Que per cert li vas dir que assegura-lo bé perquè el que ha de pujar esta nit damunt eres tu, muchacho. És que em fa risa el cabró. És que és de veres, el que està dient és de veres, I així no va ser. La veritat és que no sol cantar a la feina, però quan estic a soles així sí que de quan en quan pegue alguna canturretjada. Home, més que les xitxarres, però canta. És com si tingueres una xitxarra al costat en el mes d'agost. Acaba les 3 i després me'n vaig a casa, dine, m'assente una estoneta i després me'n vinc així, a veure els meus animals, a veure les ovelles, les cabres, les gallines i a donar-los a menjar. Els animals és que és la meva groga que diuen els huevos. Els diumenges, quan puguem, la meva muller i jo ens vinguem a la caseta, ens fem la paelleta i això, i després ja a cantar i a pegar voltes pel món com Miquela. Botifarra diu per ahí que no sap de música, però això no és veritat. Gens ni miqueta. Jo no sé ni el que és la clave de sol. Segurament no sap llegir una partitura. Que ja fa anys vaig anar a ensenyar-me i m'ho vaig deixar estar, perquè ho vaig veure tan impossible i tan difícil que vaig dir, deixem-ho estar. Però sí que sap expressar-se artísticament i musicalment. Diu, tu sí que saps música, el que passa que la saps d'oït i, a més, eres afinat i tal. Això diuen els expertos, jo no sé. Té un disc dur aquí impressionant. Té emmagatzemat milers de cançons, milers de versions de les mateixes cançons. Però la veritat és que jo no tinc ni idea. Això per a mi és saber música. Ell sap música i sap molta més música que jo i que ningú dels que hem estudiat aquí en Xàtiva va al conservatori o a les bandes de música. No tinc mòbil, no em fa falta. Després, carnet de conduir, tampoc en tinc. Jo vaig amb la moto amunt i avall. Internet, tampoc, no sé ni enxufar l'ordenador, ni fa falta tampoc. Jo què sé, jo sóc un ser raro, què vols que el diga? Botifarra, pixorro, trasto,
Botifarra és fonamentalment una bona persona i fonamentalment una veritat com un castell. El Botifarra ha dit que sí a tot el que li han dit, a tot el que li han proposat. Probablement, jo no sé si ha dit que no alguna vegada a alguna col·laboració que li han proposat. Sempre. Què tinc que fer? Soc així, no? Jo no puc fugir. Trobo que jo crec, baix el meu poquet enteniment, que és del poble i li tens que donar al poble. Ni més ni menys. I un dia em toca Miquel Gironer. Bon dia, mira, soc d'Obrim Pas, què tal, això. Diu, i volguérem una col·laboració. Te vaig dir, una col·laboració, meu, Vam ajudar a que arribara igual a un públic que potser de priori no era el seu, però evidentment si Botifarra no tinguera aquesta força per si mateix, per molt que haguera cantat en nosaltres, doncs no s'haguera projectat tant com avui en dia. Que hagi convertit en hit l'U d'Allel o la malaguenya de Barxeta, això és absolutament inversemblant, això no passa en ningú lloc. Hem tingut molta sort perquè ens calia un artista de les dimensions de Botifarra. Això de que una cançó tingui una lletra determinada no és gens tradicional. És a dir, les cançons com la malaguenya, els fandangos, les albaes, s'improvisaven. Intentàvem, apel·lar als sentiments, a les emocions de la gent amb una lletra que els animara a seguir endavant, no? I amb l'embolcall de la música tradicional i amb la veu del Botifarra, doncs, es va produir aquest moment un poc màgic. Socarrats, allà on renaixen les cendres, allà on renaixen les cendres, i el meu país valencià, debaix d'una mesquillera, i em digueres que em volies, és aquell arbre, fa més dolces les bresquilles, davall d'una bresquillera. I una xica m'ho ha dit, i una xica m'ho ha dit, i ai que li posi la mà al ventre, i al punt de la mitjanit, i al punt de la mitjanit, quan estiga de bon templet,